y os vas a decir, bueno, os vas a explicar al libro del patito feo. Que aquel libro es de una patita que es una nena y de sí, Jimmy aún, que es diferente de las demás, y a la otra pues ya saltras, pues son unos petits y unos bonics. Y aquel me agrada el mol. Os recomano molt aquest llibre. M'ha agradat molt. Hola, em dic Alam. Vull recomanar aquest llibre per a vosaltres. És molt divertit. És molt divertit, té molta gràcia i el títol és Zeynep, la primera enxaneta. És molt divertit i gràcies per escoltar. Hola, em dic Noa i vull recomanar aquest llibre. Es titula Diari de Greg Buscando Plan. És molt xulo perquè en el mig és un nen que està buscant plan i el que ho fa es diu Jeff Kinney i m'ha agradat molt. Hola, em dic Eric. Aquest llibre es titula Monstruos University. Aquest llibre m'ha agradat perquè va de monstruos i tenen que assustar a nens i ja està. Hola, em dic Carla i us vull recomanar aquest llibre perquè és d'una youtuber i a mi m'ha agradat molt perquè el nom del llibre també és molt bonic i tracta de la porta màgica. Que mira, té que intentar sortir de la porta. Sin està morta.